Les obres de la xarxa de carril bici prevista a l'Hospitalet de l'Infant ja han començat. Aquesta xarxa, que estarà a l'abast de la ciutadania al mes de maig, tal com es preveu, unirà les principals zones d'equipament públic i d'atracció del nucli de l'Hospitalet de l'Infant, com són la biblioteca i el Centre Cultural Infant Pere, el Centre d'Assistència Primària, la piscina coberta, la zona esportiva Àster, la Casa de la Vila, el poliesportiu municipal, l'escola, l'institut, els carrers amb prioritat de vianants del centre històric i el passeig marítim. El que pretenem no és només construir una infraestructura, sinó que també pretenem és que hi hagi també una nova manera, una nova cultura de desplaçament de mobilitat. No? Nosaltres a l'Hospitalet tenim la fortuna de viure en un poble molt pla, pla com la, gairebé com la mà, arran de mar, i aleshores doncs, entenem doncs, que la mobilitat a peu, la mobilitat en bicicleta o altres mitjans que no siguin necessàriament el vehicle, doncs, s'ha de potenciar. La voluntat última és que aquesta xarxa es vagi ampliant mica en mica i, per tant, doncs, si ara també es podrà unir al nou espai de la nova estació i de la zona dels corralets, doncs, després s'hi pugui unir també doncs, poder densificar doncs, a la part més baixa del barri marítim o de la part diguem, de la via Augusta cap al mar, doncs, que això es farà en una fase següent. Tindrà gairebé 2 quilòmetres de carrils bici, 2 sentits de circulació i es desenvoluparà damunt d'una nova plataforma pròpia amb acabat superficial de paviment asfàltic de color tabac. Quan el carril bici discorri per damunt les voreres existents, tan sols s'indicarà amb pintura. Per facilitar aquesta compaginació del pas de bicicletes amb la resta d'usuaris de la via pública, precisament, s'hauran de realitzar alguns ajustaments puntuals de les voreres al carrer de Vandellòs i al carrer Tivissa principalment. Un primer canvi, que és la zona de l'entorn del carrer Tivissa, doncs, que fins ara és de 2 direccions i passarà a ser de direcció única, en la qual doncs, penso que guanyarem tots, en el sentit de que les voreres podran ser més amples, tindrem carril bici i també tindrem més seguretat per al trànsit rodat. Hem de pensar que potser és la zona més crítica en aquest moment, doncs, en determinades hores punta del dia, doncs, perquè doncs, allí conflueixen sobretot l'escola mestral, doncs, que hi ha més de 500 crios, amb tots els professors, els pares que els acompanyen, i després també a les tardes doncs, la zona del pavelló poliesportiu, que també era molta pràctica esportiva. A partir d'aquest moment, doncs, aquesta era la peça més dificultosa i que mirem de subsanar també aprofitant l'actuació que realitzi. Les obres que s'estan duent a terme en aquests moments van ser adjudicades a l'empresa Alter SIP SL per un import d'uns 214.000 euros.